Hola, com esteu? Avui anem a treballar amb les notes mi i sol al pentagrama. Recordem que el mi se situa en la primera línia del pentagrama començant per baix i el sol se situa en la segona. Fixeu-vos bé on va cadascuna perquè ara anem a practicar. Mireu les notes que estan escrites. Mi, sol, sol, mi. Col·loqueu-les en el vostre pentagrama i anem a corregir. Molt bé. Anem a fer una altra prova. Col·loqueu les notes escrites en el vostre pentagrama. I corregim. Bon treball! Una més. Genial! Perfecte! Anem a per l'última. Bon treball! Estic segura de que heu encertat totes les notes. Ens vegem en el pròxim vídeo. Adeu!